i de mireu, com ho podeu fer? I de per això ha vengut aquesta caravana en aquest centre comercial de Palma per ensenyar hàbits de vida saludable i d'alimentació a les famílies. Ja veus que hi ha nins petits que ara mateix estan cuinant i també hi ha persones majors perquè aquest taller de cuina saludable és per tothom. Anem a demanar que cuineu avui aquí. Cuinam, pues, un aguacate que ho buidam i feim com una pasta i no sé què sortirà. Però... No sabem què sortirà. Mem, i com es podeu apuntar final. Vosaltres en aquest taller? No mos hem apuntat, mos han convidat. Ah, mira, o sigui, quina sort. Però està bé, però no? Convidat, i nosaltres els vam dir que sí, però no sabíem ni siquiera què és que havia de passar i que és, quin acte havien de fer. Però està bé provar això de cuinar saludable. Sí, què vols per ell? És positiu. Com va de moment, bé? I per la nostra edat, com més saludable, millor. Moltes gràcies, i David Tòric. De moment, crec que la gent està quedant bastant encantada, sobretot en els nins petits, però anem a demanar-los a ells mateixos. Mem, a vosaltres, què vols per això de venir a cuinar avui aquí? Bé. En què has vengut, tu? En la meva mare. En tota la família, no? No. I què cuineu avui? Que estan fent ara? Manqui, pot ser, que crec que se diu. Què estàu fent ara? Crema d'aguacate. Molt bé. I tant, anem a xerrar en Patricia, que és la coordinadora de tota aquesta caravana que volta per tot Espanya, com ja han dit, i que està preparant els ingredients. Patricia, perdona que te interrumpa, però nos tienes que explicar la intención de la ruta de esta caravana. Bueno, nuestra finalidad más que nada es que la gente, las familias cocinen juntos y que se lo pasen bien y que a través de ella pues se trabajen los hábitos saludables. ¿Qué estáis haciendo hoy? ¿Qué ingredientes estáis utilizando? Bueno, estamos utilizando salmón ahumado, estamos utilizando el aguacate, que es lo que están haciendo ahora, están haciendo una especie como de crema, y el pepino. Esos son los ingredientes principales. ¿Y cuál es la gente, cómo se queda después de este taller? Bueno, pues después muy bien, porque claro, lo prueban todo. Los niños que a lo mejor no han probado el pepino, pues lo prueban y bueno, sus padres lo agradecen también. También es época de volver al colegio y también unos consejitos no van mal, ¿no? Claro. ¿Qué consejos dais a los padres? Hombre, nosotros les decimos que cocinen con ellos, sobre todo los fines de semana, que es cuando más tiempo tenemos para pasarlo juntos, pues que aprovechen esos pequeños momentos pues para pasarlos juntos en familia, que cocinen y que hagan recetas saludables con productos pues de toda la vida y que dejen de comer otros alimentos que son más superfluos. Perfecto, Patricia, muchísimas gracias. Y David Tori, ya ho veus, aquí hay familias sensores que están aprendiendo y mirad, ahora veis una niña que le costa menjar su bocat y por ahí que sí que le agrada. Mam, ¿qué te ha parecido su bocat? ¿Le ha agradat? ¿Te ha agradat o no? Això. No em fas molta cara, eh? M'agrada bé, no sé. No està molt convençuda, i David Tori. Després tornarem i donarem un parell més de consells i coneixerem la resta de protagonistes.